CBT 70, Gran Canària 80, segona derrota consecutiva dels de Berni Álvarez, que es queden a la Lliga Le Plata amb un balanç de 8 victòries i 14 derrotes, és a dir, queden 4 jornades abans de saber si el CBT es pot salvar directament o no, si ha de jugar al play-out o si baixa, si és un dels dos darrers classificats d'una lliga igualadíssima a la part perillosa, a la part de baix. 16-18, 19-11, 15-20 i 20-31 han estat els parcials. De més a menys el CBT contra un Gran Canària que ha imposat el seu físic, més cames en la recta final del partit i liderat per López de la Torre i Montero amb 22 i 21 punts respectivament. Dejan Jelić, 11 punts, 14 rebots i 21 de valoració, mentre que Kevin Cornell i Dani Tugores han estat els màxims anotadors dels El Serrallo amb 12 punts cadascun. Ha estat el dia de la tornada del públic al pavelló tarragoní, la reobertura parcial dels pavellons i camps esportius que ha permès tornar a veure ambient a la grada o part de l'ambient perdut durant molts mesos. Aquí ho tenim, ara veurem, aquí ho tenim també, una imatge oberta d'una de les grades del pavelló del Serrallo. La setmana vinent buscarà més sort el CBT a la pista del Benicarló. Serà diumenge a partir de les 6 de la tarda al conjunt de Castelló. Dues victòries per damunt dels de Berni Álvarez.